En el tercer i últim apartat d'aquest cas pràctic hem de determinar el resultat analític d'explotació. Comencem amb les vendes, dada que tenim de l'enunciat. Si a les vendes li restem el cost de les vendes que hem obtingut a l'apartat B, el de resolució d'aquest cas, obtindrem el marge brut, en aquest cas de 500.000, simplement per diferència. Llavors, amb el marge brut, si li restem els costos del període, concretament dels que no hem tingut en compte, són els costos comercials i els costos d'administració, la suma dels dos costos que obteníem a l'apartat A, per diferència, el que obtindrem és el resultat analític d'explotació, és a dir, marge brut menys costos del període. Total tindrem un resultat analític d'explotació de 155.000 unitats monetàries, en aquest cas euros. I així podem donar per finalitzat aquest cas pràctic que espero serveixi d'ajuda per realitzar la PAC 1.